Malen Morales és una d'aquestes famílies monoparentals. Amb 39 anys va decidir ser mare i va tenir dos bessons, en Víctor i en Ivan. Veu que amb aquest tipus de família reben poques ajudes. Si no fos pels seus pares, que també cuiden els nets que tenen de les altres dues filles, no podria tirar endavant. ¿Quieres perseguir un sueño? Lo realizas y vas a por ello. Tengas pareja o no la tengas. Yo he tenido que dejar mi vida de antes, mi piso, todo, y venirme aquí a casa de mis padres. Que me ayuden, porque no hay ayudas para familias monoparentales, así como que la gente te dice que tendrás muchas ayudas, te los habrán cogido en una escoleta pública, pues no. La llei de suport a les famílies de les Balears, aprovada el juliol, blindarà les prestacions i els serveis dirigits a les famílies més vulnerables i, a més, defineix la família monoparental. A l'Associació de Famílies Monoparentals de les Balears, que agrupa un centenar de mares fadrines, es fan costat unes a les altres. Sabemos a ciencia cierta que este tipo de familias va a un aumento. Nos han prometido en menos de un año un carnet monoparental, que eso significa pues que nosotras como asociación podamos picar a las puertas de empresas privadas para pues bueno, solicitar estos descuentos o estas ayudas. Nourrique, d'Àustria, cria sola la seva filla de 2 anys i mig. Compagina la seva feina de traductora d'alemany i espanyol amb la criança. Una de les coses més difícils per ella és fer front als prejudicis. La gente lo hace sin ofender. Simplemente todo el mundo tiene el chip puesto lo que es una familia normal. Incluso mi propia madre, el otro día hablando con ella, le dije que habíamos hecho una... Nos habíamos reunido todas las mamis de la junta y que había un montón de mamis con sus hijos. Y me dice mi madre, ¡ay, qué bien! Porque así Alejandra ve que también hay otras familias que no están completas. La gente cree que, bueno, ahí es porque falta algo. Falta algo porque no es normal y no, realmente no les falta nada. Des de l'Associació de Famílies Monoparentals calculen que aquest tipus de famílies a les illes podria elevar-se fins un 30%, perquè s'inclouen aquelles llars que més de mares, com Ulrike, que ho ha triat per pròpia decisió, també aquelles formades per vidus, divorciats o d'altres situacions.